hem de renunciar al benestar que ens hem guanyat durant tots aquests anys. Encara queda molta feina per fer. Continuarem avançant, sense deixar ningú enrere. Posar els fonaments i les bases de la futura Andorra. Anem a treballar, anem a ajudar, anem junts perquè ens entendrem. Penseu en una Andorra més oberta al món. Que volem deixar un país millor que l'hem trobat. Un motor econòmic per a la nostra parròquia. Hem de treure el nostre esperit de sacrifici, la humilitat i el treball. Han sigut els demòcrates que han donat facilitats als comerciants. Ja tenim els fonaments ben posats per poder créixer. Sé que vull que els meus fills tinguin les oportunitats que hem tingut nosaltres. Que ens hi juguem l'1 de març, ens hi juguem molt. Crec que amb la vostra confiança ho podrem fer possible. L'autèntica imprudència avui és quedar-se quiet, és quedar-se immobilitzat, és tenir por. La generació de joves més ben preparada que ha tingut mai el Principat d'Andorra. I aquesta gent es mereixen oportunitats. I no me n'arrepenteixo de res, perquè aquest és el camí. Segur que serà una victòria que es mereix tots els esforços que hem fet. I els andorrans no ens podem enganyar avui. És la nostra última batalla, però val la pena de visquer-la amb intensitat, senyors.